Bé, el 2018 la Blanca Busquets i jo vam escriure un llibre, que és aquest, un llibre que es diu Tu calla, que és un títol provocador, sobre el dret a la llibertat d'expressió i manifestació. Al final és un llibre que parla de com les lleis vulneren drets humans fonamentals. El resum, bàsicament, podria ser aquest. El que fem és una mica destil·lar com ha passat això, com el 2015 es va crear una llei mordassa, que en teoria és per protegir els ciutadans, però que bàsicament és per reprimir-los, i es va fer una reforma del Codi Penal que també permetia una major repressió als ciutadans. Com a ciutadanes nosaltres volíem entendre com podia ser que aquesta llei fes possible que es multés a persones per anar a una manifestació o per donar la seva opinió a les xarxes socials. Se'm sent, al fons? És que he estat afònica aquests dies. O per donar la seva opinió a les xarxes socials. Volíem entendre com podia ser que una llei emparés la vulneració de drets humans fonamentals. Vam partir d'una idea molt, molt bàsica, que és què és la democràcia. La democràcia, com bé sabeu, és una forma d'organització social on el poder, en principi, resideix en la totalitat dels seus membres, on fem nosaltres una presa de decisions col·lectiva. Per tal que aquesta presa de decisions sigui col·lectiva, nosaltres hem de tenir aquesta possibilitat de llibertat d'expressió i aquesta possibilitat de llibertat de manifestació. Sense aquestes dues eines, que no són eines en si, però que són eines també, no podem exercir el dret d'aquesta presa de decisions col·lectiva. Sé que és una cosa molt bàsica, però és una cosa que estem perdent en el punt de mira com a objectiu del que és una democràcia. En aquesta democràcia, una eina, i aquesta vegada sí, una eina fonamental, és el vot. La llei Mordassa, que es va crear el 2015, és una llei que, diguéssim, té quatre potes per ser una eina de repressió completa. La primera és que elimina la presumpció d'innocència. De cop i volta ja no anem a un judici i hem de demostrar que som culpables, sinó que ens imposen una sanció i aquesta sanció ens diu que som culpables i som nosaltres que via un recurs hem de demostrar que som innocents. De cop i volta, centenars de milers de persones passen a ser culpables d'entrada. Una cosa que en l'àmbit judicial, i aquí ell us ho podrà explicar encara millor que jo, no hauria de ser possible. És una llei que permet la discrecionalitat policial, és a dir, un policia pot interpretar la llei i dir què és un delicte i què no. A més, li regala al policia la presumpció de veracitat, és a dir, en un conflicte entre un policia i un ciutadà, la paraula del policia sempre preval sobre la del ciutadà. I a més, tot això acompanya la impunitat policial. Impunitat policial en quin sentit? La impunitat policial va acompanyada de que no hi ha cap òrgan de control sobre la policia a Espanya. No hi ha sancions sobre els policies. Fins al 2015, de totes les denúncies que van tenir els policies, dels ciutadans cap als policies, només l'1,7% van ser sancionats. L'1,7%. A partir del 2015, el 0%. 2016, el 0%. 2017, el 0%. Cap policia sancionat en el moment mateix en què regala tota una llei que permet
una repressió abusiva per part de la policia. Tot això acompanya la reforma del Codi Penal, una reforma que dona moltes vaguetats i moltes facilitats d'interpretació. Les dues lleis, els dos articles d'aquesta llei més punitius en quant a censura van ser els delictes d'odi i tot el que tenia a veure amb terrorisme. Tant és així que ETA deixa les armes l'octubre de 2011. De 2004 a 2011 van haver-hi 33 sentències relacionades amb terrorisme. A partir de 2011, on ETA deixa les armes, l'increment és exponencial i ens trobem en 121 denúncies, de les quals 83 condemnes per casos relacionats amb terrorisme. Ara mateix, aquesta setmana, hem viscut una setmana molt complicada on els ciutadans catalans han sortit al carrer per explicar, per reivindicar la injustícia de posar a presó a 9 persones pel sol fet de deixar-nos votar. I torno al principi. Els catalans, que tenim dret de votar, com a qualsevol democràcia que es vulgui anomenar com a tal, tenim els nostres líders, els líders independentistes del moviment independentista, a presó només per com pensen, només perquè pensen que tenim dret de votar si com a poble volem ser independents o no. Ara mateix tenim 24 presos polítics, 7 del 23 de setembre, que amb l'excusa de terrorisme es troben sota el règim FIES, que és un dels més punitius pels presos, 24, 9 els polítics, 7 els presos amb l'excusa del terrorisme del moviment independentista català del 23 de setembre i la resta que han sigut detinguts durant aquesta setmana. Això va acompanyat del fet que tots ells estan a presó per la seva ideologia. Tot el que s'està fent a Catalunya aquests dies es fa per ideologia. La gran demostració que això és ideològic és que ahir van campar per Barcelona 200 feixistes sense cap mena de control policial quan tenim la ciutat sitiada de policies, cap mena de control, que van sortir de cacera a buscar independentistes per apallissar-los. En canvi, aquesta policia, quan es troben davant de desenes de milers de persones, no tenen cap problema de repartir llenya a qui calgui. Ahir van dir que no podien controlar aquestes 200 persones. Les van deixar acampar. Si això no és ideològic, a mi algú m'haurà d'explicar què és. Avui han tancat també el web de Tsunami Democràtic, sense cap mena d'ordre judicial, només amb una ordre policial. Si això no és impunitat, que algú vingui i m'ho expliqui. La Xina ha agafat imatges de la repressió policial a Catalunya per fer un vídeo d'advertència i amenaça per als manifestants a Hong Kong. Espanya ara ja és un model repressiu per un país com la Xina. I l'última notícia és que Audiència Nacional investiga Tsunami Democràtic per indicis de terrorisme. Quins indicis, per què i com? Hi ha moltes més preguntes que respostes, però crec que entre tots potser podem arribar a alguna cosa. Gràcies.